I tu quan vas de festa te n'adones, no? Que al teu voltant hi ha tot de gent que va passadíssima. Jo no fumo, tomo poco i me la paso de puta madre. És més difícil trobar-te una noia tirada al mig del carrer, allà vomitant, que no un noi. Les noies també, no sé, tenim els límits abans i potser jo crec que ens sabem controlar una mica més. Sempre que veus el típic borratxo és un tio, no? Que vamos fumado. Pues nada, te echa una risa, te coge l'autobús i pa casa. Sí, les multes també són cares. I més ara que t'estan per tot arreu i a la mínima que facis ja t'enganxen. I estan les sortides de les discoteques esperant-te allí per fer-te la prova. El botellón, a veure, se fa, o sigui, pel carrer i tal, i inclús dintre les discoteques i dintre... Bueno, discoteques no hi ha... Discoteques està més controlat, però dintre bars o pubs, allò que t'emportes la botella dintre la motxilla i vas a buscant així el got i mira. I així, doncs, te surt bastant més barat a la festa, realment. La majoria de gent van borratxos i passats, està clar, en una discoteca. Si algun cop veig alguna baralla o alguna cosa, o que hi ha algun mal rotllo, doncs tu, fora, no? Sí. O si intentes solucionar i si no es pot solucionar, doncs està fora. Si surts és per passar-t'ho bé, no per acabar pagant-te amb el del costat, de veritat. Jo trobo que, per exemple, llocs així en discoteques, bueno, el que parlàvem abans, no?, amb l'altra noia, que hi ha les gogós, no?, i les noies allà, jo no hi he anat mai, en aquests llocs, i tampoc no m'agrada jutjar les coses ni res, però ho veig com una cosa molt, molt masclista, no?